veu quan el segon va irrompre i va ser cobrat a Somanya. Era la fase final de l'operació Origen que va dur els agents a fer 53 escorcolls per diferents punts de Mallorca i la majoria de Palma. A Somanya concretament se'n varen dur a terme 5, la majoria a punt de banda. No va ser aquí, però, on els agents varen detenir l'antiga matriarca del poblat, la Paca. Va ser durant altre dels escorcolls duit a terme a Palma a Hora Baixa. Francisca Cortés Picazo, que actualment té 66 anys, es troba encara rendint comptes a la justícia, si bé és cert que, segons la seva advocada, es troba en tercer grau, la qual cosa significa que només ha d'anar a la presó a dormir. Segons els investigadors, en aquest cas, el seu paper seria secundari, lluny del que protagonitzava anys enrere. Hauria estat una espècie d'assessora per a les tres xarxes de narcotraficants. Els agents creuen haver desarticulat en aquesta operació. S'han decomissat diferents quantitats de drogues, material informàtic i l'OP. Els detinguts ja són més de 30. Una xifra que ha deixat els calabossos de la comissió de la Guàrdia Civil a Palma petits i que han arribat a repartir-los també entre els de la Prefectura de la Policia Nacional i de la Policia Local de Calvià. Els investigadors els prenen declaració a tots durant la jornada d'avui i s'espera que demà o diumenge passin a disposició judicial.